què passa o no? Doncs es van firmar uns convenis, amb la Imma Mayol va firmar uns convenis que deia que els relevistes de l'oposició del 2008 faria contractes de relleu substituint a gent que es prejubila i la faria contracte indefinit quan li acabés aquesta substitució. I ara això no s'està fent, vale? I s'han anat i ens ha deixat amb el cul a l'aire. I ara li demanem al nou alcalde des d'aquí, sisplau, que compleixi els convenis ja pactats i que els relevistes no es quedin amb el cul a l'aire el 2014, per exemple, com em quedaré jo. Vale? Jo quan faig un fill, tinc 33 anys, com tirem el país endavant? Com? Fotem fora gent que per fi té curro i està currant de veritat i són funcionaris de veritat que curren? Els pulmons també són la salut de la ciutat, senyor alcalde. I la gent això ho acaba apreciant. I som una plantilla de 1000 i pico, vull dir, no, ningú per pujar-li el sou al nou que entra, no faci fora 85 persones que vol fer fora. Només això. El que està passant a la plaça doncs és una oportunitat perquè col·lectius com el nostre, col·lectius de tota mena, reivindiqui que volem dignitat política, dignitat social i dignitat a tots els nivells, perquè sembla mentida que al segle XXI, a una ciutat com Barcelona, que cuidem molt els guiris i és la millor botiga del món, nosaltres visquem com vivim. Ja t'ho diu algú que treballa a l'Institut Municipal de Parcs i Jardins, que volem que continuï així, sent Parcs i Jardins. Res més, no, no, ja ho saben ells, ja ho saben, o sigui, sabem el que feu i no ens enganyareu. Des d'aquí us ho dic. És la càmera del senyor Trias? Doncs des d'aquí t'ho dic. Sabem el que feu i no ens enredarem. T'ho diu algú directament, vull dir que porta poc, però que el fotrem fora, que per fi té una feina digna. De 1.000 euros, ojo, de 1.000 euros. Però almenys que... Un relevista amb el cul a l'aire d'estar parlant. Ningú més, sóc l'últim mono. Sí, senyor. Thank you.